d'això, i avui en Helena abordam altres qüestions, perquè cada setmana aquí ens centram en una dolència, i avui la dolència és de les morenes, Xisco. Sí, set morenes o hemorroides, que seria aquest nom tècnic. A mi el que m'ha sorprès preparant aquesta informació és que es calcula que la pateix la meitat de la població, no que, tot i que no sempre provoca molèsties. Doctora Muñoz, per saber de què estan parlant, comencem per definir què són les morenes o què són els hemorroides. Sí, són com unes arterioles i algunes venetes que estan al voltant de l'anus i es dilaten i fan com unes varicositats que erròniament sempre s'han dit que eren varius, com les varius de les cames, i no ho són, però sí que són com uns vasos sanguinis una mica dilatats. Efectivament, els pot tenir la meitat de la població o més, sobretot en adults, a partir d'una certa edat, i no tothom que els té té per què tenir molèsties. De fet, fins al 40% de la gent que té morenes o hemorroides no té cap molèstia. I com detectem els símptomes, idò, si en tenim però no donen molèsties? Bé, si en tenim, potser ens les veurem un dia, doncs, si amb un mirallet podem veure, són com unes petites palletes o com unes panses al voltant de l'anus i no tenen per què donar molèsties. Quan en donen, de molèsties, en general solen ser lleus. Picor, cuissor, a vegades un dolor, però un dolor lleu, i una cosa que fan bastant freqüentment és que sagnen quan anem al bany. Després de la defecació solen fer gotetes petites, sol ser sang vermella, no és una gran quantitat, i fa petites taques, gotes, a la tassa del vàter o també en el paper, en turquetxer. Normalment, quan veiem sang, sempre tenim tendència a esparverar-nos. Quan hi ha sang és quan ja hem d'anar al metge a consultar. Sí. Probablement sí, sobretot si és la primera vegada. És a dir, si nosaltres ja sabem que tenim morenes i ja ens ha visitat el metge i sabem que no hi ha res més, potser no hem de consultar cada vegada que tenim sang. Però si és la primera vegada que en tenim, o la sang no és ben bé com hem explicat abans, sinó que la sang és més fosca, més marró, més negra, o està barrejada amb les femtes, en aquest cas sí que es considera adequat consultar el metge, perquè potser es tracta d'una altra cosa. O si tenim morenes, per exemple, i ens fan un mal molt intens, un mal molt fort, o la morena s'ha complicat, o tenim una altra cosa, a més de la morena, que podria ser una fissura o altres coses, també en aquest cas s'ha de consultar el metge. Hi ha vegades que, com has comentat, Helena, ens poden veure perquè són externes, és a dir, surten de l'anus. En aquest moment, aquestes serien les més doloroses o no té per què? No, no té per què. De fet, una causa freqüent de dolor de les hemorroides és quan una hemorroide interna es prolapsa i surt fora, i es queda fora. I es queda com atrapada i solen fer més mal. S'aconsella intentar introduir-les suaument amb un ditet, fent una mica de pressió, i les internes, quan es prolapsen, solen fer més mal. I sabem quines són les causes, Helena? Doncs les causes no se saben exactament, però sí se saben quines són les condicions que s'hi associen. Una d'aquestes condicions és engreixar-se o fer panxa, per exemple. Les embarassades és freqüent que en tinguin, per l'augment de la pressió dins de l'abdomen. També se sap que les persones que estan moltes estones de peu, en postures mantingudes de peu, carregant pesos, també són més proclius a tenir-ne, i també les persones que van restretes. De fet, el restrenyiment està clarament associat a la defecació, especialment si hem d'apretar molt per anar al quarto de bany i si estem molta estona sentats a la tassa del vàter, això fa que les hemorroides es congestionin. I és cert que ara hi ha més morenes, més hemorroides, arran de la mania que tenim de dur mòbil en el bany? I clar, passant més estona de la pertinent evacuant, hi ha gent que està allà o mira mig capítolet de qualque cosa, o aprofites per llegir les notícies, i clar, no te n'has temut, ara estàs 10 minuts en el vàter, cosa que fins ara no feies. Això fa que tant de temps segut en una mateixa aparició se pugui accelerar l'aparició de morenes? El raonament és lògic, que t'ho dius, i com hem dit, està comprovat que el seure molta estona i fer molta pressió augmenta les morenes, però exactament si es deu als mòbils o no, d'això encara no tenim estudis.
S'hauria d'investigar, Elena. Jo aquí veig un filó. Per cert, és vera que és picant, és que feix alcohol, provoca més dolor quan té morenes? Sí, hi ha molts pacients que ho expliquen. És a dir, quan mengen picant, quan beuen alcohol, quan prenen begudes amb cafeïna, noten que les morenes se'ls exciten, les tenen més irritades. Si ho comprovem, doncs hem d'eliminar aquests aliments o aquests complements. I com sempre, el tabac perjudica la circulació en general sanguínia i per tant també és una mesura a evitar. I ja, per acabar, una pregunta d'aquestes que la gent suposa que se farà. Quan tenim morenes, ja seran companyes de viatge per tota la vida o se poden fer desaparèixer? Les morenes es poden tractar mèdicament. El primer de tot és intentar evitar el restrenyiment, que podem fer amb una alimentació saludable, plena de fibres i amb exercici. I també, a vegades, fa falta prendre fibra o prendre algun laxant que faci que les femtes siguin més blanes, més grosses. I, per tant, evitar el restrenyiment és la primera mesura. L'altra cosa que podem fer per tractar-les, a vegades, fan falta posar algun tipus de pomada per desinflamar-les. Sabem que no es poden utilitzar molt de dies perquè aquestes pomades, la majoria, tenen cortisona. En algun cas que les hemorroides fan molt de dolor, doncs també podem prendre potser algun antiinflamatori bioral o consultar el nostre metge, com hem dit abans, per veure que no hi hagi una complicació. I en determinats casos es poden operar. Es poden operar i hi ha un procediment que és molt senzill, que es lliguen amb una banda elàstica, i això es fa quan és només una, que molesta molt, o l'altra seria una cirurgia de tot el plexe, és a dir, de tot el conjunt de les morenes, que ja és més complicat i requereix intervenció. Doctora Muñoz, acabam així aquesta qüestió de les morones, de les morenes, dels hemorroides. Avui, amb les paraules, sí que n'he tingut algun més de problema. Però dic que no abandonem encara aquest senyal en tu, perquè ho dèiem fa uns instants, avui és el dia del cuidador i a INCA es fan unes jornades dedicades a aquesta figura tan important, Xisco. Així és, el Museu del Calçat d'INCA és l'escenari de la trobada de les persones cuidadores que organitza l'associació Mans a les Mans. Ara a les 12 farà una tertúlia que du per títol El cuidar des de distintes perspectives, durant la qual diferents cuidadors intercanviaran les seves experiències. Una de les participants és Lari Ruiz, ella és cuidadora de la seva parella i ja la tenim en connexió i la veiem ara mateix. Lari, molt bon dia. Hola, ¿qué tal? Buen día. Encantada. Rectificando un poquito, actualmente no soy cuidadora de mi pareja. Mi pareja falleció hace 8 meses, pero sin solución de continuidad estoy cuidando de mi madre actualmente. Es decir, que la perspectiva del cuidador, en mi caso, pasa por haber cuidado a la pareja y actualmente estar cuidando a la madre. I Lali, ¿se cuidador se n'aprèn? O això t'ho ensenyes experiència? Nacemos cuidadores. Todos tenemos la capacidad, y si no la podemos ir desarrollando poco a poco, de ser cuidadores. Lo que pasa es que yo creo que se requiere un grado de madurez que te lo da la situación que te ves obligada a vivir. Algo así como, ¿qué he hecho yo para merecer esto? ¿Por qué me ha caído encima esta losa tan pesada? En el momento en que tomas, es una toma de conciencia, ¿no? Como tantas a través de la propia vida. Son momentos de la verdad. Cuando a tu pareja le diagnostican una enfermedad crónica, sabes que algo empieza a cambiar en tu vida. A partir de ese momento sigues siendo tú misma, pero acompañas a una persona durante un tiempo, el que sea, y tu vida cambia, tienes que realizar otro tipo de actividades, tienes que dejar de realizar otro tipo de actividades, y tienes que aprender a vivir de otra manera. Es una experiencia muy enriquecedora y muy invisible también, ¿no? Por eso estamos aquí, precisamente, para hablar de que necesitamos hacer visible lo invisible. No solamente nuestra labor, sino lo que está haciendo la sanidad pública, no solamente en las Islas Baleares, sino en todo el territorio nacional, para dar visibilidad a la tarea y al trabajo de los cuidadores, sin el cual sería imposible
llegar a tantos sitios como llega la propia medicina, la propia salud, el propio sistema y la propia democracia. Dali, visibilitzar la tasca que feis els cuidadors seria la reivindicació principal que teniu com a col·lectiu? Reivindicar la figura del cuidador. Bueno, en realidad nosotros somos cuidadores por vocación, por humanidad, porque hemos experimentado ya lo que es la compasión y sobre todo por amor, por amor. Es un acto de amor, de generosidad, de solidaridad. No es el único acto de amor. Hay más personas que se dedican a la formación, a la educación. Muchos trabajos donde todo esto, todos estos sentimientos y actitudes están involucradas, se tienen que involucrar. Nosotros lo único que reivindicamos es que la figura del cuidador es una figura muy importante en la sociedad hoy en día y que estamos practicando la igualdad en una comunidad donde todos somos necesarios y donde creemos que la democracia pues empieza precisamente por visibilizar todo aquello que no tiene nada que ver con qué bonito, qué perfecto, qué feliz, etcétera, etcétera. Qué agradable ser cuidador no es muy agradable, pero sí es muy enriquecedor y muy gratificante, pero hay que experimentarlo. Es un proceso de crecimiento personal también. Dali, heu parlat que vareu ser cuidadora de la seva parella i que ara sou cuidadora de sa mare. Quines diferències hi hauria? O com va ser sa transició de sa parella a sa cuidadora de sa vostra parella? Pregunta interesante. Pues sí, hay muchas diferencias. Con la pareja acompañas de muchas maneras. Es decir, el cuidador tiene como misión ser riguroso en su trabajo. Hay que ser riguroso, hay que hacer una serie de cosas sí o sí. Hay que ser eficaz y eficiente. Tienes unos recursos, tienes unos horarios, tienes que administrar medicinas, tienes que hacer muchas cosas. Pero el tema afecto, acompañar con afecto, es muy importante. El afecto, el cariño, es muy importante también. Creo que cuesta menos trabajo, o sea, es diferente. Con la pareja vas haciendo este acompañamiento y lo vas haciendo con otra alegría y con otro sentido del humor. Es muy importante, no he hablado del humor, pero es muy importante. El ingrediente humor es fundamental para cuidar bien. Con la pareja lo haces porque, al menos en mi caso, tienes una complicidad. Habéis compartido muchos años y cuando llega ese momento estás disponible psicológicamente, te comunicas y estás disponible en todo momento para esa persona. Con tu madre, como es mi caso, yo no había convivido con mi madre desde que era una niña, entonces fue complicado, ha sido un proceso complicado porque hemos tenido que adaptarnos, hemos tenido que hacer un nuevo aprendizaje, un aprendizaje que consiste básicamente en adaptarnos la una a la otra, dejar a un lado las diferencias y tratar de ver qué es lo que nos une en vez de incidir en lo que nos separa. Totalmente distinta a la manera de cuidar, pero si hay algo que tenemos en común los cuidadores es la disponibilidad, el hacerlo por solidaridad y por compasión también. Entendido por compasión el hecho de estar ahí cuando sea necesario, con alegría, si es posible. I de l'Ali, amb aquesta característica, disponibilitat, l'Ali Ruiz, una de les participants de la xerrada que es farà ara en aquesta trobada que ha organitzat Mans a les Mans, el cuidat des de distintes perspectives. Moltes gràcies, de veritat, pel seu testimoni. Moltes gràcies a vosaltres. Són les paraules d'en l'Ali, l'Ali Ruiz. Tornem a la nostra doctora. Acaba d'escoltar en Helena també tot el que ens hem d'esdir, que Helena cada vegada vivim més anys i amb més qualitat de vida i gairebé tots seran cuidadors i hauran de tenir cura també de nosaltres. Des de la medicina de família, com ha de ser la relació entre pacient, cuidador i metge? Doncs nosaltres
no solament tenim reconeixement i gratitud cap a les persones que són cuidadores, sinó que sabem del cert que la societat nostra s'aguanta gràcies a aquests cuidadors. És a dir, el sistema sanitari i el sistema social no té recursos per cuidar totes les persones dependents i tots els pacients crònics que existeixen actualment. És a dir, gràcies als cuidadors, la societat es manté i se sosté. I només vull dir que si tot va bé a la nostra vida, és a dir, si no tenim una mort precoç, si no morim d'una malaltia quan som joves, tots nosaltres serem persones cuidades cap a la nostra etapa de final de vida. I tots al mateix temps serem cuidadors. Llavors el que fa falta, evidentment, és reconeixement, però el que fa falta sobretot és formació i informació i recursos per a aquestes persones. Aquestes persones necessiten tenir eines per fer-ho bé i necessiten també, per exemple, tenir suport. Altres persones, tant sanitàries com socials, que els donin suport, ajuda i també, per què no, etapes de descans, preveure les complicacions i que se sentin segurs dins la seva feina, perquè és una feina molt dura, molt difícil i de llarg recorregut. Clar, i això des de la medicina de família ho veus perquè estava en contacte tant amb els malalts com amb els cuidadors, que també necessiten suport i el que deies també, Helena, formació. M'imagino que la formació també és clau, perquè un hi pot ser, pot tenir l'estimació, la voluntat, el temps, la paciència, l'energia, però necessita saber com fer-ho també. I les eines per no defallir. Totalment, perquè com molt bé ha explicat... Perdó, com molt bé ha explicat Nalali, són situacions que t'arriben sobtadament i tu potser no t'havies preparat, inclús ni psicològicament ni tècnicament, per assumir tot això. Us puc parlar, per exemple, dins del el Servei Balear de Salut hi ha un programa de pacient crònic que fa formació a grups de persones que són cuidadores de pacients crònics. Això es fa amb les diferents illes, aquí a Menorca, a Mallorca, a Eivissa, i poden accedir no a tots els cuidadors, però sí a una sèrie d'alguns cuidadors que es comencin a formar i que després puguin formar a altres cuidadors entre ells, perquè sí que és una situació que us dic que cada cop serà més i més freqüent i a la que hem de contribuir tots, des dels serveis sanitaris, per suposat, però també des dels serveis socials, políticament s'ha d'apostar i s'han de posar recursos. Helena, ho deixem aquí amb tu abans d'acabar el programa, que ens queden 2 minuts. Xisco, volem tornar a Inca perquè avui també s'ha visualitzat aquest problema amb un curtmetratge. Han fet una tertúlia que es diu Visibilitzar la tasca de cuidar, la qual ha participat Josep Pérez, i és professor de Psicologia a la Universitat de les Illes Balears i també director del documental Sempre al teu costat. I breument el volen saludar. Bon dia. Què tal? José Luis. Hola, bon dia, molt bé. Ué, què tal? Josep, com ha anat aquesta primera xerrada? Bé, ha anat molt bé, ha estat molt animada i molt dinàmica i molt profitosa. I parlàvem que tu ets el director d'aquest documental, Sempre al teu costat. Com va sorgir aquesta idea? Perquè crec que primer va ser una exposició de fotos que després se va transformar en una pel·lícula documental. Sí, la idea inicial va ser només fer un projecte fotogràfic, però a mesura que l'anava fent, em va sorgir la iniciativa i la idea de convertir-lo també en un curtmetratge, com bé deies. Va ser a través de les primeres fotos que vaig donar-me compte que tenia més sentit una narració més en forma de curtmetratge que només de fotografia. I parlant de visibilitzar la tasca del cuidador, crec que aquest documental, aquest Sempre al teu costat, és la millor manera de fer-ho. Sí, un poc la idea era aquesta, la de poder visibilitzar la figura de la persona que cuida, perquè sovint és una figura desconeguda per al reste de la societat. Només si has tingut l'experiència com a cuidador, que de fet jo l'havia tingut, doncs pots veure quina és la verdadera dinàmica i la verdadera problemàtica de les persones que cuiden, que sovint tenim en compte o tenim al cap la persona que té el trastorn, que té la dificultat, en aquest cas la dependència, però oblidem quina és la dinàmica familiar que hi ha al darrere i quin és el paper dels cuidadors que en part perden un poc la seva llibertat personal i la seva forma de vida per poder fer aquest paper de cuidador. Jo, José Luis Nadal, director d'aquest curtmetratge, Sempre al teu costat, gràcies per haver guaitat també
avui als Dematins ha estat el nostre homenatge coincidint amb aquest dia de la figura dels cuidadors. El Josep Pérez, a veure, el que feim ara és acomiadar el programa, així hem acabat. Moltíssimes gràcies des de Inca. Avui, com dèiem, debat dels candidats de Balears al Congrés dels Diputats i després un nou capítol de Memòria Negra, el programa de successos d'IB3 Televisió. Aquí ho deixem demà a les 10 i tornem. Que vagi molt bé.